La primera que va. Informatiu 14 d'agost. Després de la tapa agònica d'ahir. Montada agònica de Rubén. Espera. Amb els seus sprints que apleguen a ningú lloc, escapades perquè el veguen un poc per fer-se de notar. Josep i Jordi, com sempre, volguem fer les figures. I al final esperant-se a vosaltres. Sí que és escandalós, que diuen que som uns lentos. Espera. Que t'hi correrà el trípode. Mira, que lleva la caïda. Espera, que te sumi tot, Iré que professional. Saludeu. Vale. Que no me queda molta bateria. No, ja. Bé, després d'uns segons de protagonisme extra per a les nostres amigues, passem a resumir la segona part de la jornada d'ahir. Queda un minut, no t'enrotlles molt. Mos tiràvem de vespre al riu després de dormir una siesteta i anàvem al bar on Rubén a començar a beure una cervesa del Conte i li posava a parlar de política. I el que has de La etapa d'avui l'han començat tardet, hem aplegat a hora, Rubén ahí un poc agònic. Rubén, que és el protagonista de ahir. Collons. Tots ja tenia un poc de fotudets, hem aplegat ahí a hora a la cola i mos han tornat a recriminar que s'oponente. Este xic el mos tenen marginat. Va, 40 segons. Andinar baratet, entopar baratet, entorrir con los coreanetes y ahora me han. Así son las cosas y así se las hemos contado.